El 28 de maig, Tarragona decideix. Fins al 26 de maig, Ràdio Ciutat de Tarragona reforça la seva aposta en informació i entreteniment. Més que una ràdio, més que una campanya. Tenim tots els candidats a l'alcaldia, totes les propostes, totes les idees i totes les opinions. I des de tots, els punts de vista. Cada matí, al Bon Dia Tarragona, les entrevistes en profunditat als candidats i candidates. I a la nit, al Golfes, l'altra cara de les persones que encapçalen les llistes electorals. Cada matí i cada vespre, escolta tota la informació als dailies informatius de Ràdio Ciutat de Tarragona. Dimecres 17, a partir de les 10 de la nit, el debat més singular de la campanya. Una fórmula innovadora de debat amb Golfes. I el Bon Dia Tarragona. Estrenem fórmula i estrenem espai. Amb les persones aspirants a liderar la ciutat els propers 4 anys. I la nit electoral, un especial audiovisual amb el Minut a Minut i tots els protagonistes a Ràdio Ciutat de Tarragona. El futur de Tarragona passa per la ràdio. Passa per Ràdio Ciutat de Tarragona.